Gallardón, el govern del Partit Popular vol impedir la possibilitat de que les dones espanyoles, valencianes i aldaieres, senyora professora d'Educació, aldaieres també, puguen interrompre el seu embaràs si així ho necessiten. En un aguinaldo ens va deixar el Gallardón. Gallardón en ple segle XXI se fica en el úter, en les nostres vides, en els nostres cossos, en les nostres ànimes. Totes les lleis que el Partit Popular està prometent, en els consells de la crisi o els imparaigos de la crisi, ens pareixen indignants, antihumanes, injustes i cruels. Però esta és la reforma més misògina, retrògrada, antidemocràtica, anacrònica, antieuropea que heu fet contra el dret de les dones a decidir sobre el nostre cos, a decidir sobre la interrupció voluntària del nostre embaràs. Gallardón es carrega la llei del 2010 feta per el govern socialista, una llei de terminis i suposta. I ens diu a les dones, sols podreu avortar si hi ha risc greu per a la salut de la mare, en un plaç un dia abans l'UPE de 22 setmanes. I els casos en què l'embaràs siga conseqüència d'una violació, tot això que es denuncie, que estigui en un plaç de 12 setmanes. Per a la resta de situacions, l'avort torna a ser delicte contemplat en el Codi Penal. Estava consensuada amb col·lectius de dones, metges i jutges, que són els que han de parlar. No ha de parlar Rouco Varela, per molta falta que porte, perquè ell no té que parir. Tingué el suport del 90% dels ciutadans i ciutadanes. Tragué del Codi Penal l'avort com a delicte, garantitzava un marc legal que respectava les opcions personals de tots i que no obligava a ningú a comportaments contraris a la seva consciència. Però en cap cas fomentava l'avortament ni obligava a ningú a avortar. Tampoc obligava a ningú a ser mare. Interrupció voluntària. No suporteu que una dona tingui un embaràs no desitjat. Culpeu a la dona per haver follat per plaer i no per aconseguir. I per dir més fill que arriba a l'escandalice, que el plaer de la carn, que és individual i privat, ara està condenat legalment. Negueu a les dones la llibertat sexual. Aquesta moral que es voleu imposar i tota aquesta llei són en si mateixos hipocresia pura. Ens obligueu a ser mares encara que el metge ens diga que el nostre fill naixerà amb una greu discapacitat perquè el temps que visca se'l passarà patint, però retalleu les mesures de dependència, ens fem pagar els serveis a les persones discapacitades i damunt hem de pagar els medicaments per a poder viure. Avortar per una dona no és fàcil, no és com anar a la porteria. De veritat penseu que perquè es pugui avortar legalment les dones prenen menys mesures per evitar l'embaràs? Tan frívoles penseu que són les dones? Cap de les dones que conec que han hagut d'avortar han viscut de manera senzilla el procés de decidir què fer front a un determinat embaràs. El dilema moral no és que ho faci i la decisió finalment ha soportat pros i contres. No és una decisió gratuïta i que es doni moltes vegades en la vida d'una dona. Sol·licitem al govern d'Espanya la retirada de l'avantprojecte de la reforma de llei de l'avortament anunciada pel ministre Gallardón i rebutgem la regressió que suportaria la seva aprovació i reconeixem el dret a una maternitat lliure, decidida, per cosa implica, entre altres coses, que les dones decidisquen sobre el seu embaràs i que aquesta decisió, conscient i responsable, siga respectada. ¡Bravo!